Xiques i xics, ja estic una altra vegada així. Avui el missatge que vos vull donar és un missatge de continuïtat. Anem a continuar i un missatge també de respectar l'horari. Abans teníem un horari d'anar a classe i ara hem de tindre el mateix horari d'anar a classe. No hem d'eixir de casa, però hem de respectar l'horari, perquè els professors hem de respectar-lo, no podem estar posant-nos els uns damunt dels altres i vosaltres tampoc podeu estar canviant els horaris i intentant que les coses siguin fora de l'horari. Podeu fer el que vulgueu, ja sabeu que totes les vies les tenim obertes. Jo, fins i tot el que sé que no pot fer res, doncs ja li he dit que se'n vaig al Moodle, que vaig a fer ahir, jo entro i veig les persones que estan entrant, sabem qui està entrant, sabem qui està fent, tot això ho tindrem en compte de cara a l'avaluació final, però el que volia dir-vos és això, que anem a intentar ara tot el professorat de GES2, tot el professorat del centre, si poguera ser, tots tindre la mateixa plataforma. La plataforma es diu Webex, alguns ja ho sabeu perquè vos ho he anunciat. Esta vesprada vull provar-la ja amb els alumnes de la vesprada, demà de matí la provarem amb els alumnes de matí. Tot el que hem après en l'anterior plataforma tot ens val, perquè totes les plataformes més o menys venen a ser les mateixes, i anem a intentar que tots entreu per ahí, tots entreu per la mateixa plataforma. Això serà llarg, segurament serà llarg, ja sabeu que després de Pasqua probablement la cosa encara continua, és que no sabem, tampoc anem a fer ara càbales, però serà difícil que puguem reunir tantes persones en un centre, perquè un mes després del confinament no permetran que es reunisquen tantes persones en un lloc determinat, ja siga en el cine, ja siga en els centres educatius, siga en llocs on hi ha aglomeracions de gent, botigues grans magatzems i coses similars. Estarà tot segurament molt limitat en el primer mes, és el que s'intuïx. Així que avui el missatge era això, volia dir-vos que anem a intentar entrar tots en una altra plataforma que es diu Webex. Anem a intentar que tot sigui la mateixa, per tant, una vegada hàgim aconseguit això, si voleu podeu llevar-vos les aplicacions que vos hem fet instal·lar anteriorment en els ordinadors, però espereu-vos una mica, intenteu salvar la situació i després ja parlarem de tot això. Molt bé, ens veiem avui en classe i demà i després demà i els dies que tinguem classe, a treballar, a aprendre, a aprofitar el temps i a procurar que quan tot això acabe els vostres coneixements del que siga, ja no dic de valencià perquè és la meva assignatura, però els coneixements del que siga siguin uns coneixements més forts, perquè a més els haurem treballat amb emocions, perquè tots estem ara vivint unes emocions molt intenses, en uns moments molt durs, i com tot el que aprenguem ara ho aprendrem dins d'aquestes emocions, que són tants dies, probablement les recordem més que altres coses que hem après en situacions més normals. I això és el que volia dir-vos. Molt bé, fins ara, o fins després, o fins demà, ja ens veiem, val? A estudiar!